Benvinguts als Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres històries dels metges i metgesses de Tarragona i del Camp de... Torno a començar. Benvinguts als Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar. I com ja sabeu, estem treballant molt intensament amb la Tarraco Harris, que tindrà lloc el proper 27 de novembre. I per conèixer una miqueta com s'ha creat aquesta cursa, qui hi ha darrere i a què es donaran aquests beneficis, tenim amb nosaltres a la presidenta de la Fundació, Antonius Musa, al cor del Com, la doctora Tania Francesc. Hola. I també tenim amb nosaltres el delegat de FANOC a Tarragona, en aquest cas, a Miquel Jabaloi. Hola. Benvinguts a tots dos. Com dèiem, parlem de la Tarraco Harris, però volem també explicar una miqueta com ha sorgit això, qui hi ha darrere. La primera pregunta, com dèiem, la Tarraco Harris és possible gràcies a la Fundació Antonius Musa. Doctora Francesc, expliqui'ns què és la Fundació. Doncs ja ho has començat a dir tu. Nosaltres considerem que és el cor del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona. És una eina que ens serveix per poder desenvolupar el nostre projecte o programa de protecció social. Mm-hmm. Aquest programa de protecció social té l'objectiu de donar ajudes, prestacions, als metges, metgesses o als seus familiars directes que depenguin d'ells, que tinguin unes necessitats que se'ls pugui prestar aquestes ajudes. Serien complementàries a les que puguin haver a nivell general, públic. Mm-hmm. Intentem donar una immediatesa, intentem ser objectius, ens reunim els patrons i ho fem d'una manera anònima. I bueno, doncs hi ha un catàleg de prestacions que es poden mirar dins de la web del col·legi, amb els criteris d'inclusió o d'exclusió. Uh-huh. I, per tant, a partir d'aquí, el metge que vulgui doncs pot acollir-se amb aquestes prestacions. Com és possible això? Pues és possible gràcies a que hi ha una part de solidaritat de tots els metges. Sí. de la província, que el 25% de la nostra quota va destinada a aquest programa. Ja dic, bàsicament és per donar cobertura als aquells metges i famílies que tinguin necessitats. No? Per tant, tenim de tipus assistencial, de dependència, de discapacitat, de conciliació, de vida laboral familiar. Mm-hmm. Hi ha últimament hem creat les beques de formació, que vaig vindre aquí a presentar. Sí, la de l'Olga Cebes. Correcte. I hi ha una altra pota que és important, o línia que és important, i és que no només aquesta solidaritat l'aboquem cap a dins, cap a nosaltres mateixos, sinó que ens obrim a la societat i som sensibles a necessitats que pugui haver en determinats col·lectius, pues, que estiguin en una situació de mancança important, o amb projectes o programes destinats a unes persones amb una situació, unes característiques determinades, com podria ser els pacients i famílies que tenen l'associació que presideix el Miquel. Dèiem, el 27 de novembre tindrà lloc la Tarraco Harris, una cursa solidària, i que els beneficis aniran directament cap a FANOC. Però per conèixer potser què és a FANOC i com funciona, tenim nosaltres el Miquel. La pregunta és clara, què és a FANOC? Doncs a FANOC és l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya. Uh-huh. I què és? Va néixer a partir d'una trobada de familiars que es trobaven a l'Hospital Vall d'Hebron, a Barcelona, perquè és l'hospital de referència per als tractaments oncològics, fa 37 anys, no? El 87. L'any 87, sí. M'ho sé. Sí, l'any 87. I a partir de viure l'experiència d'estar a l'hospital amb els seus fills, que a nivell mèdic, diguem, estaven coberts al 100%, no? Totes les necessitats, però que el càncer és una malaltia de llarga durada. Mm. O sigui, aquests nens, aquests pares, aquestes famílies passaven molt de temps, molts dies tancats a l'hospital. I en aquell moment, al voltant de la malaltia, no hi havia cap tipus d'assistència, tant per als nens, nenes malaltes, com bueno, per al resta de familiar. No? I llavors aquests pares i mares van crear aquesta associació per tal d'omplir primer aquest espai buit, no? Com? Pues a partir de buscar voluntariat, de buscar mestres que poguessin atendre els seus fills,
I després la cosa, clar, vam veure que no només la malaltia no només afectava el nen en aquell moment, sinó a tota la família, no? Al voltant de la família, no? I a partir d'ahí, bueno, a partir de l'experiència pròpia, de veure què falta, anem a buscar solucions, anem a buscar solucions, no? I aquest és una miqueta l'origen de l'AFANOC, i és el nostre dia a dia, no? Anar omplint els espais buits que la família es pugui trobar. Ho deies que gran part del sistema de funcionament d'AFANOC, en aquest cas, és del voluntariat, però també entenc que hi pot haver una part de finançament. Com funcioneu? Sí, bueno, nosaltres, com a associació, clar, tenim un equip tècnic. En el seu moment, quan es va crear, doncs eren pares i mares voluntaris, però clar, en aquell moment el fer activitats, no, per l'associació, no, quan tens la feina, quan tens bueno, la família i més, clar, s'arribava poc, no? Llavors ja es va començar a buscar un perfil professional, llavors tenim un equip tècnic que és el que manté l'associació, i després tot el voluntariat. I com funcionem? Pues, optant a totes les subvencions habides per haver de les institucions públiques, diputacions, ministeris, Generalitat, Departament de Salut, Joventut, o sigui, optem a tot, però bàsicament a partir dels suports i dels recursos que neixen a partir de les activitats socials. És el que nosaltres diem implicats, no? Hi ha entitats, gens, que fan aquestes accions d'implicar, com aquesta cursa de la que parlem avui, i tot això ens dona aquest tipus de subvencions. Fem les festes del Posa't la Gorra, PortAventura, aquí a Tarragona, ara tenim la propera d'aquí a dos diumenges a Barcelona, al Poble Espanyol. Bé, mirem de buscar activitats completament que es donin aquesta solvència econòmica, no?, per poder tirar endavant el projecte. Doctora, ho comentaves tot just quan començàvem, però podríem explicar-ho una miqueta més? Quina mena d'ajudes des de la Fundació es poden donar a metges que, i metgesses, evidentment, que ho puguin necessitar? Hi havia tres categories, oi? Doncs hi havia el que he comentat abans, no? Les assistencials, discapacitat, dependència, conciliació de vida familiar i laboral, i les formatives. Aquestes són les bàsiques per la solidaritat interna. No? I després hi havia aquesta vessant d'obrir-nos que hi hagin projectes o hi hagin programes que ens puguin vindre a demanar en un moment donat de necessitat del nostre voltant, no? Vull dir, de la nostra societat. Al fi i al cap, formem part i hem de ser garants des del Col·legi de Metges de la sanitat i vetllar, sí, per la bona sanitat. És una de les nostres, no només el col·lectiu, els col·legis de metges han de vetllar pels propis metges, sinó perquè hem de vetllar perquè els nostres metges donguin una bona atenció, en funció de protegir a la societat que tinguin una bona sanitat i trucar les portes que calguin perquè això sigui possible. Llavors, en funció d'això, tenim aquesta possibilitat de que puguin vindre programes o ens vinguin a demanar. Llavors, el que fem els patrons, ens reunim, com que això serien coses que no les tenim contemplades dins els catàlegs amb uns criteris d'exclusió o inclusió, ho valorem, no? Ens donen el projecte que doncs, ens proposin, i a partir d'aquí nosaltres donem una resposta i com no ens havien d'implicar en un tema d'aquest tipus, evidentment. Correcte. No, ho vam tindre claríssim. Miquel, tu, a més de ser delegat de FANOC, també, en el teu cas personal, vas viure ben de prop el càncer, oi? La situació. Sí, sí, de fet, jo estic a la FANOC, per això, a partir de l'experiència personal, que et fa veure coses, no? I et fa veure la vida d'una altra manera. Clar, jo abans de la meva experiència no coneixia FANOC. No, bueno, és algo que no, com no toca, no saps, no? I a partir de viure aquesta experiència, fa 21 anys, se'ls vam estar ingressats a la Vall d'Hebron. A la Vall d'Hebron, a la torre de maternitat, que a més en aquest moment la planta, la cinquena planta, era la planta que se conservava tal qual l'hospital es va construir als anys 60, o sigui, era allò una miqueta ja quasi tercermundista en aquest sentit, no? Sí, en quant a les instal·lacions de l'hospital i tal, no? I de fet, bueno, ens vam trobar allà i allà vam conèixer el tema de l'associació. Clar, el primer dia, no?, que estàs allà a l'habitació i t'entra un voluntari, no?, una persona, diu, escolta, que som voluntaris d'aquesta associació, que si necessiteu sortir a l'habitació, fer gestions, qualsevol cosa, tranquils, que nosaltres ens quedem amb la nena, que mira que tenim la sala de jocs. Clar,
no? Comences a veure ja una gent que dius, bueno, i això, de aquesta gent, què fa, no? Sí. Que no són els metges, no? Perquè l'equip mèdic passava al matí, feia la visita, 10 minutets, i fins a l'endemà, no? I bueno, les infermeres, el fantàstic equip d'infermeria, que sí que estava allà les 24 hores al nostre costat, no? I aquesta va ser el coneixement de l'associació, i llavors el meu implicat, allò que parlàvem també una miqueta, clar, ens trobem això, que hi ha moltes famílies que un cop han viscut l'experiència hi ha com un retorn, hi ha un feedback de cara a lo que han rebut, no? I bueno, en el meu cas, doncs, una miqueta va ser obrir aquesta delegació aquí a Tarragona, no? Perquè clar, un cop surts de l'hospital, no? t'envien cap a casa, però no donen l'alta. El teu fill, la teva filla continuen estant malalt, no? El que passa és que ja, bueno, ja els tractaments van variant, no? I clar, i tornar aquí, no? Tornar a Tarragona, a Cambrils, en el meu cas, no? Estàs a 100 i pico quilòmetres de l'hospital, no? Però la teva filla que té unes dècimes de febre, que té no sé què, no? Aquí, què fa, no? Bueno, se creen unes inquietuds i unes incerteses que van veure positiu tenir almenys un punt, no? Un punt de referència per a les famílies aquí en el territori, no? En Tarragona, no? I vam obrir la delegació, i ja des de la delegació ja donem suport psicològic, donem suport assistencial, creem activitats, tot això ha anat creixent en el temps, no? Doctora Francesc, quan arriba la proposta de crear la Tarra Coge Reis a la taula dels patrons de la Fundació Antoni Esmussa, com va ser? Per què es va finalment donar aquesta ajuda per dir, escolta, tirem endavant aquesta activitat perquè realment la finalitat, com dèiem, que és de caràcter també solidària, i en aquest cas per a FANOC, us va portar a decidir tirar endavant aquest projecte? Doncs per dos motius bàsics. El primer, perquè el 100% de la recaudació anava a un projecte amb el que consideràvem que hi havíem de donar suport. Això va ser el primer, eh? Ho hem tingut tots clar. Jo també comentava jo abans, no?, que jo soc geriatra, però estic dins del món de les cures pal·liatives. I durant molt temps de la meva exercici ha sigut en les cures pal·liatives oncològiques. Per tant, conec aquest món, conec aquestes mancances, conec el que hauria d'estar dins del sistema públic i no està, i conec això, com se busquen els recursos i com te busques la vida, no? Nosaltres com a professionals per estar al dia a dia i poder donar el millor possible pels nostres pacients i les seves famílies, i a les famílies per sentir-se acollits i aquestes incerteses que tens, doncs no tindre-les, no? Per tant, jo ho vaig tenir claríssim, però és que tots ho vam tindre molt clar, eh? Sí. que havia de ser això. I després hi ha la vessanda, que era una cosa esportiva, per fer exercici. Clar, vull dir, fer exercici no cal que expliquem els beneficis que té per les persones, fer exercici, correcte, no? Per tant, vam dir, bueno, doncs vinga, hem de fer exercici, doncs vinga, el que pugui més, que faci els 10 quilòmetres corrent, els altres els 5, i el que no, doncs que passegi, que pot anar amb les criatures, que poden anar amb els animals de companyia, correcte, o amb els amics, no? I ja està, l'exercici és bo, sempre i quan sigui adaptat. Tampoc se'ns posi ningú ara a fer una cursa de 10 quilòmetres si no està en condicions. Però hi haurà metges, bueno, sí, no? Algun metge a la sala. Però que no ens donguin feina, que és diumenge, i no estem de guàrdia. Els que anirem allà a córrer no estem de guàrdia. Estem d'acord amb això, doctora. I això, bueno, doncs vam considerar que era algo important. I en el món de la sanitat i en el món de la salut hem de pensar que l'exercici físic és un element, és una eina, és un aliat de la resiliència, tant pel cos com per la ment. Exacte. Per fer front a la malaltia. Vull dir que l'exercici ajuda el que està malalt i els que estan al voltant del que està malalt. Sí. Ajuda molt a tindre un equilibri físic i psíquic, eh? Sempre adaptat, això sí. Ja heu sentit, doncs, el que diu la doctora, equilibri. Miquel, seguim. A FANOC, en aquest cas, també dona un cop de mà a la Tarraco Health Race. En quina mesura i com? Sí, bueno, el dia de la cursa, ja davant al Parc Saavedra, no? Hi haurà tota una sèrie d'activitats, sí, i de més, i nosaltres estarem allà, tindrem presència amb els nostres voluntaris, amb algunes activitats, i des de la FANOC també convidant a tothom, fent ressò d'aquesta cursa, per fer esport, que és salut,
i per col·laborar amb l'associació. També ens havien comentat que a l'hora de realitzar la cursa, des de FANOC ens han dit que hi haurà voluntaris que ajudaran a muntar la bossa del corredor, que de fet és una cosa força important, perquè s'hauran de preparar més d'un miler de bosses probablement, i necessitarem gent que en aquest cas ens doni compte. En el nostre cas el voluntariat és... De fet, si no tinguéssim un cos de voluntariat tan potent, no podríem fer. És la clau, oi? És la clau, no? I tenim uns voluntaris que, escolta, que estan sempre al que faci falta, no? Perquè nosaltres, a nivell personal, aquí a la delegació, o sigui, tenim un equip de tres persones, que són, diguem, els tècnics, els que treballen, no? Que van al dia a dia, però, clar, després tots els implicats, les paradetes, no? El merchandising, aquest tipus de coses, tot això és gràcies als voluntaris, sí. Ja hi estarem, al peu del canyó. Sí. Us volia fer una pregunteta abans d'acabar. Suposo que ja esteu inscrits a la cursa, no? Jo sí. Jo estic en procés. Jo sí. Estic pensant més si els 10 quilòmetres o els 20 directament. I si no, caminant. Sí. Jo, més a més, hi arrossega de tota la família. Els que sí que podran venir i els que no podran, tots. Aquesta és la idea i l'objectiu, arrossegar el màxim de gent possible. Sí. I us volia preguntar, com podem aconseguir captar el màxim de participació possible? Com es pot fer una crida? Perquè entenc que amb conceptes tan importants com és la salut i la solidaritat, crec que ja ho tindríem fet, això, però no sé com podríem arribar a copsar l'atenció de la ciutadania perquè el 27 de novembre participin a la Terra Coge els Reis. Com ho podríem fer, això? Sí, bueno, jo crec que és fer ús avui en dia de totes les xarxes socials que tenim al nostre abast, no? Que bueno, la gent, estem tots enganxats pràcticament a aquest tipus de coses, i fer campanyes per aquí, i sobretot el missatge aquest clar, no? Penso que és important, no? El tema que ve des del Col·legi de Metges, que per mi això és molt important, no? Que els metges facin aquesta acció de, com comentava la doctora abans, no? D'embrassar la salut, i després que és totalment solidari, no? O sigui, per nosaltres per l'associació és bàsic aquest tipus de solidaritat també de la gent, no? Per mantenir, pues, la Casa dels Xuclis, que no hem parlat, no? Però que són projectes que realment, que les famílies quan es troben en la situació del nen malalt, que han d'anar a Barcelona, que s'han d'anar a viure a Barcelona, que, bueno, tota la problemàtica que hi ha, que la gent sàpiga que quan una família es troba en aquesta situació, tots els serveis que es donen des de la FANOC, que són molts, no són tots els que voldríem, però són molts, són totalment gratuïts també per la família, no? El fet de viure a la Casa dels Xuclers el temps que calgui, no? És totalment gratuït, no? Clar, això ho podem fer gràcies a la cursa de Tarragona i a les altres activitats que se realitzen. Doctor Francesc, què afegiria? Jo crec que se li ha de dir a la població que poden tindre un ventall de possibilitats de com fer-la, fins i tot jo els diria que vinguin, però si es volen quedar a casa, doncs que facin la donació, ja està. Exacte, si no poden vindre. Hi ha gent que potser estarà de guàrdia o tindrà que treballar, és igual, que la faci la donació. I el dorsal zero, sí senyor. Clar, per tant, ho poden fer. I si no, que pensin que serà un dia que per compartir amb la família, amb els companys de feina, amb els amics, per passar una bona estona, i al final del dia, doncs, hauran fet esport, que els anirà bé, no? I a més hauran fet pues un acte de solidaritat molt necessari. O sigui que al anar a dormir tots ens sentirem molt a gust amb el que haurem fet aquell dia. Doctora Tania Francesc, presidenta de l'associació, de la Fundació Antonius Musa, gràcies per ser avui aquí. A vosaltres. Miquel Jabaloi, delegat de FANOC a Tarragona, també. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veiem el 27 de novembre, oi? I tant, sí. Segur. Doncs a tots els que ens escolteu i també ens veieu el 27 de novembre, teniu una cita amb l'esport i la solidaritat a la Terra Coge els Reis. Teniu el web www.terracogeelsreis.com per fer les inscripcions. 10 quilòmetres, 5 quilòmetres, caminada solidària, dorsal zero, i també, que no ho hem dit, però hi ha l'activitat de la classe de Zumba, si esteu interessats en ballar una miqueta i bellugar el cos, i el que dèiem, una activitat solidària de caire anual i en la que, per descomptat, es promociona la salut. Ens veiem i ens escoltem en un proper Com Podcast ben interessant. A reveure!